Benvinguts al Diversitat 2020. Enguany, i per 6è any consecutiu, no volem faltar a la cita amb el Diversitat. Les circumstàncies, com tots ja sabeu, ens impedeixen de celebrar un Diversitat presencial on el directe, la proximitat, l'intercanvi oral, artístic i cultural immediat fan d'aquest festival un moment de trobada molt esperat per tots nosaltres pel que implica de retrobament a través de veus amigues amb totes les cultures que conviuen a la nostra ciutat. És evident que el Diversitat virtual que us oferim aquest any arriba mancat de totes aquelles sensacions més epidèrmiques i emotives que proporciona el directe, però hi ha una raó molt poderosa que ens ha animat a tirar-lo endavant. Venim de molts mesos de tancament, de reclusió, que en el nostre àmbit més estrictament familiar, per norma general, sol ser monocultural i monolingüe. Oferir aquesta diversitat justament ara ens pot ajudar a retrobar-nos amb aquests jo o nosaltres tan diferents però tan propers que configuren tota la seva diversitat el teixit social de la nostra ciutat. Ara, que de mica en mica anem retrobant-nos amb els amics, els carrers, la naturalesa, i anem recuperant sensacions, aquesta diversitat, ni que sigui modestament, pot també ser una bona eina i moment per començar a retrobar-nos amb un dels elements que, ben gestionats, ens fa més forts com a comunitat: la diversitat. Un any més obrim portes i finestres i retrobem-nos amb els altres amb diversitat i llibertat. Que passem una estona molt agradable i una cordial salutació per tothom. Hola, soc la Lola Casas. Us llegiré un poema del meu llibre Negre. Hora de dinar. La veïna té un gat negre, jo un de blanc. La veïna és morena amb els cabells rinxolats, jo rosseta amb els ulls blaus. La veïna menja cuscús, jo arròs a la cassola. Riem plegades, tot dient que els nostres gats ens han convidat a dinar un nou plat que es diu cuscús arròs a la cassola. El meu gat és blanc, el seu és negre. Ella és morena i jo rosseta. Ella és ella i jo sóc jo. Cap problema. Vius a la terra, cantant d'esforç, suor, però també amor, vas treballar. Vius en la bellesa dels paisatges que tu observaves, amb tant d'orgull, asseguda a la finca, tot just acabada una dura jornada de treball, o al tornar del bosc, portant aquell carro tirat per la vaca, o per la burra, de vegades per aquells corriols enfangats per la pluja i plens de basalts. Vius a cada racó de la Pedreira i de Carnueto, on tants i tants moments van compartir amb tu tots els que t'estimem al llarg del temps. Vius a les nostres memòries, a través de les històries que ens has narrat de la teva vida o de la vida d'aquells i aquelles que tant van significar per a tu. Vius en el pensament d'una nena de 9 anys que arribava al món passat molt poc temps de que tu el deixessis i que ens va emocionar quan ens va fer el regal d'escoltar-la dir que de tu va aprendre el valor de les coses i la generositat. Vius! Hola, el meu nom és Rafaela i el que us llegiré a continuació és un homenatge molt sentit a una persona que m'estimo molt i gràcies a la qual jo avui dia parlo gallec, la llengua en la que està escrit aquest text. Vives nesa terra que con tanto esforzo, suor, mas tamén amor, traballaches. Vives na fermosura desas paisaxes que ti ollabas, con tanto orgullo, sentada na leira despois dunha longa xornada de traballo, ou volvendo do monte, levando ese carro tirado pola vaca, pola burra, ás veces por esas corredoiras enlamadas pola chuvia,
echeas de pozas. Vives en cada recuncho desa pedreira e dese carnuedo onde tantos e tantos momentos compartimos contigo os que te queremos ao longo dos anos. Vives nas nosas memorias a través das historias que nos tes narrado, as da túa propia vida e a das vidas de aqueles e aquelas que tanto significaron para ti. Vives no pensamento desa cativa de 9 anos que chegaba a este mundo pouco despois de ti deixalo e que nos emocionou cando nos fixo o agasallo de poder escoitar a dicir que de ti aprendeu o valor das cousas e a xenerosidade. Vives. امشب دوستان کش ور بیاد آمد مرا سوختم آن خاک جان پر ور بیاد آمد مرا سوختم آن خاک جان پر ور بیاد آمد مرا شام دیدم مرغکی پر گلبن خوب تابناز شام دیدم شام دیدم مرغکی پر گلبن خوب تابناز آشیانه مهربان ما در بیاد آمد مرا سوختم آن خاک جان پر ور بیاد آمد مرا کجا می آیی ای باران که از هر قطرت از کجا از کجا می آیی ای باران که از هر قطرت کابل
zanodoch terbayag damat maram kabulosh ki zanodoch terbayag damat maram सोखतमन खाके जान पर वर बयादामत मरा सोखतमन खाके जान पर वर बयादामत मरा Soy Silvia Llanto y de la rica tradición oral peruana voy a contarles un cuento del tío Lino, el chorro Salvador. Cierta vez, el tío Lino se fue a la pampa de Cascabamba a cuidar su ganado. Cuando se encontraba realizando sus labores de pastaje, se apareció un toro bravo, que al notar la presencia del tío Lino se enfureció, botando polvo con sus patas delanteras y bufando fuertemente, se abalanzó sobre él en feroz carrera. El tío Lino, con su sombrero en una mano y el poncho en la otra, corrió como un venado para salvar su vida. El toro se acercaba peligrosamente y el tío corría por la pampa. Como no tenía otra salida, se dirigió hacia unas peñas que había divisado a lo lejos. Al llegar ahí, se encontró atrapado entre las rocas y el toro. Pero observó que a un lado de donde se encontraba, bajaba un chorro de agua desde la cima. De inmediato, el tío Lino trepó por el chorro y llegando a la cima, se puso a buen recaudo. El toro, que había observado la inusual escena, reaccionó y empezó a trepar por el chorro de agua para atrapar a su presa. El tío Lino, para salvarse de su enemigo y al no haber otra posibilidad, agarró su filudo machete y de un solo tajo trozó el chorro de agua, haciendo caer al toro al suelo, el que emprendió veloz retirada. Es así como el tío Lino se salvó del toro bravo, gracias a su astucia y al chorro de agua. Bom dia. Naquest temps de coronavirus us vull dedicar un poema titulat Druppeltje, que significa goteta d'aigua. Al meu país, als Països Baixos, hi ha molta aigua tot arreu. Hi ha mar, hi ha rius i plau molt. I contrari a molts altres països no tenim cap problema de falta d'aigua, però més aviat al revés, un excés. En aquest poema, una goteta d'aigua és una metàfora a la vida. Una goteta d'aigua baixa del cel i al final s'evapora a prop del mar. Espero que us agradi. Druppeltje. Spetterend, spatterend, waterval sprankelend. Druppeltje schatert en klatert het uit. Valt in de schoot van zijn moeder vol water. Rollend en tollend zijn wolkje uit. Ga met de stroom mee, druppeltje zweef. Beken, rivieren, ze wijzen de weg. Op naar de zee, niet te lang in de zon. Volg de stroom, laat je gaan, ga je weg. Hortend en stotend, langs stenen en rotsen. Druppeltje levert een moeizaam gevecht. Reist mee met de stroming, wijzer geworden, komt zo vanzelf in de zee terecht. Ga met de stroom mee, druppeltje zweef. Beken, rivieren, ze wijzen de weg. Op naar de zee, niet te lang in de zon. Volg de stroom, laat je gaan, ga je weg. Druppel vermoeid, dus nu maar uit in de zon. Gedragen door druppels, tevreden verdampend. Druppels verdwijnen, druppels ontstaan. Water sprankelend, alles is één. La traducció de Druppeltje es diu La goteta d'aigua. Esquitxant i ruixant, fluint com una cascada, la goteta d'aigua esclata i riu amb tota la seva energia. Cau a la falda de la seva mare, plena d'aigua, rodolant, girant i baixant del seu núvol. Segueix el flux del corrent, goteta sura,
Torrents, rierols i rius t'ensenyen el camí. Cap al mar, i no entretenguis prenent el sol, segueix el flux del corrent, deixa't anar i escull el teu propi camí. Sacsejada i amb cops, passant per pedres i de roques, la goteta lluita una batalla dolorosa. Deixant-se anar pel flux del corrent i adquirint saviesa, la goteta arriba per ella mateixa cap al mar que l'espera. Segueix el flux del corrent, goteta sura, torrents, rierols i rius t'ensenyen el camí. Cap al mar i no t'entenguis prenent el sol, segueix el flux del corrent, deixa't anar i escull el teu propi camí. La goteta, molt cansada, per fi descansa al cel. Portada per altres gotetes, s'evapora amb satisfacció. Gotetes d'aigua desapareixen i altres gotes neixen, fluint com una cascada. Tot torna a començar. Hola, per celebrar aquesta diversitat tan estranya que la hem de fer des de casa i segurament perquè no podrem gaudir del tot com caldria de l'estiu i del solstici, els focs de Sant Joan i tot plegat, us he triat una cançó que precisament es tracta del solstici d'estiu. Es diu Sommer Solvejg Sangen, cançó de solstici d'estiu, i és escrita per el famós escriptor i guanyador del Premi Nobel danès Johannes V. Jensen, i la música és d'en Åge Nielsen. Us faig la traducció. La tenda d'estiu de les nits clares s'estén sobre les planes daneses. Com llacs tocats per una brisa, el blat prop de la costa es troba per sota de la banya de la lluna. I les fogueres que s'encenen de cap de costa a turó, un missatge porta de popa en popa. Tard a la nit s'escolten ocells que no volen dormir. La foscor del bosc ens crida i atrau. La nit blanca on somiem desperts encanta a molts que hi afluïm. I el jovent menysté el seu llit fins la sortida del sol sobre prats humits de la rosada. L'estiu eixampla el seu coixí de flors amb les herbes i la gràcia de l'any. I borratxos de joia celebrem l'estiu, al bosc hi ha alegria i cops de tambor. I quan els petards i les fogueres s'hagin cremat i la cendra estigui freda, el sol s'haurà capgirat. Que l'estiu arriba i l'estiu se'n va. Cada cop que ho vivim ho agraïm. La tornada de l'any, els hàbits de l'any i els sols en camins d'estrelles. Per als costums dels cossos celestials, un foc d'alegria i una cançó de solstici. Deixa-ho aprofundir la teva devoció, germà, que el teu rellotge de sorra va al compàs dels globus. La teva flama d'estiu, que només brilla un moment, és part del foc de tot que mai no s'acaba. Mira, bosc i prat floreix un altre cop. Beneix el teu sol i beneix la teva terra. I ara, la original. Midsommerteltet, de lyse nætter, står tjællet over de danske sletter, som sørger en brisekorn, nær kysten står under månehorn, og bål som tændes på næs og born, et budskab bringer fra stavn til stavn. Sent høres fugle, som mig vil sove, det kalder drager fra dunkle skov. Den hvide nat, hvor der vågen drømmes, bedår mange mod skovens strømmes, og under svanden forsmår sin seng, før sol står op over dugvåd eng. Skær sommer breder sin blomsterhyld, med alle urter årets synd, og glæde drukken, der fejrer sommer, i skoven jubel og dunker trum. Og nu er katter og blusse brændt, og asken kold, der er solen vendt. At sommer kommer og sommer lag, så tit vi oplever det vi tager,
For alles genkomst, for alles ven, og for alles sondring på Tjernebær. For himmelen os første gang, en glædesild og en solværvssang. Lad det fordybe din andagt bror, dit timeglas er i takt med klor. Dit sommerblås som kun stakket blænder, er ild og altets der aldrig hen. Se skolen står igen i flor, velsign din sol og velsign din jord. Gracias. Pehendu xeñe'ẽ, peina'ápe aheja xeñe'ẽ, to bebé, toipykúi tekove rape, tombota tavaygua rokẽ, toñatõi iñe'ã ha tojokái japysa. Esculteu la meva llengua, aquí deixo la meva llengua, no la encadeneu, que voli, que camini ràpidament pel camí de la vida, que truqui a les portes dels pobles, que estremeixi el cor i trenqui oïdes. To bé, to gerà jevà ha to soco pysã, to bé, to pu'ã tavaygua, to johei tetã rovaky'a, to jevy tory, taiñasãi vy'a. Que els braços alliberin la seva força i trenqui les cadenes, que s'aixequi el poble i renti la cara bruta del país, que torni l'alegria i s'inundi tot de felicitat. Ani bé, peipykua xeñe'ẽ, peheja to bebé, to ikové, to heka tape, to joka ko'ẽ, taheñói xeretã rekove. No encadeneu la meva llengua, deixeu que voli, que visqui, que obri camins, que trenqui la sortida del sol i que es renovi la vida a la meva terra. Saluton, ni legos al vi en Esperanto. Us llegiré en Esperanto un petit tast de proverbis i frases fetes del petit refrenyer català-esperanto, un recull d'en Pedro Martín Gurruchaga. Plei bona curatsisto estas la tempo. De tota dolència és remei la paciència. Malbona germo, froston ne timas, mala herba mai no mor. Ets plei granda malbono, al bono conducas. No hi ha mal que per bé no vingui. Qui ho dormes longue, vivas mal longue. Qui dorm molt, viu poc. Tro rapida laboro, tro malgranda valoro. A poc i bona lletra. Contra doloro, helpas bona humoro. Al mal temps, bona cara. Ne hontu pri pentit pri faro, hontu persisti en eraro. Dels homes és errar, de bèsties no és manar. Qui amb homon trafas malbonon, vis tumblas ec contra usiai coionon. Quan home està de pega, fins a molts collons en s'opega. Pugo tondro, verdo stormo, trons de cul, tempesta de merda. Iuplife con unifosas, despligi fetoras. La merda, com més es remena, més put. Quie haro, tie gallo. Allà on hi ha pèl, hi ha alegria. Hola, queridos amigos que integran este hermoso grupo de diversidad. Quisiera enviarles un saludo a través de esta manera. Y antes que todo, quisiera enviar mis condolencias a la familia de Josep Serra y Rimblas, que tuvo un deceso hace unos días atrás. Como perteneciente a la coral, también enviar las condolencias a ellos como compañeros de trabajo, de Ruta del Arte y todo esto. Yo soy Carlos Marín, represento a Chile en esta ocasión, y qué hermoso que lo hagamos de esta manera, así cada uno aflora su sentimiento propio por su país o la poesía, el arte que se quiere entregar a través de esta manera.
Voy a interpretar un tema de un compositor chileno, investigador, folclorista, llamado Negro Pavés. Héctor Pavés es su nombre. Un hombre que fue investigador, recopilador de música del sur de Chile, de la isla de Chiloé específicamente, y que dejó plasmado en la historia musical de Chile varias investigaciones musicales y quedaron en los archivos de la música en Chile. Por tanto, de él voy a cantar una canción que se llama, es un ritmo de tonada, se llama A la mar fui por naranjas. Muchas gracias. Éxito para todos, un abrazo y mucha fuerza. Hasta luego. A l'estació, la locomotora, pesada i enorme, que sua afligida, oli d'oliva. Quieta i fa puf, i el foc fa buf, brases tremolen, la panxa fa ruf. Uix, que calent, puf, que calent, puf, que calent. Ja me'l respira, quasi sospira, i el maquinista carbó i atiza. Tants vagons li han enganxat, d'acer i de ferro, grans i pesats, i una gentada en cada vagó. Primer cavalls, el segon vagons, en el tercer molts grassonets van mastegant gustosos fuets. En el quart viatgen plàtans de Cuba, en el quint carreguen 6 pianos de cua, el sisè té un canó, que impressionant, de
rodes grans, rodes gegants. En el 7 mobles, taules i armaris, en el 8 uns ossos i 2 dromedaris, en el 9 porcs, grossos i grassos, i en el 10è paquets a cabassos. Uf, de vagons, 40 n'hi hauria. Jo ja no sé què més hi cabria. I si arribessin 1001 atletes i tots mengessin 1000 costelletes i junts estiressin amb tota força, no es mourien ni vagons ni rodes. De sobte, fiu! De sobte, xiu! Vapor jacó, la roda es mou. Primer a poquet, tortuga pesada, remuga molt lenta, tot endormiscada. Estira els vagons i es retorça tota, i roda que roda, rodant cada roda. El pas accelera i corre de pressa, estira i truca, batega, accelera. Però on va, endavant. Raïla, raïla, raïla pel pont, per turons, carenes, per boscos i camps, de pressa, per no arribar tard, amb tacte retruca i toca que toca, i fa tacto, i toca que toca, i corre, i gira, i avança, i estira, com una pilota, no ferro compacta, no grossa i pesada, sense aire i cansada, sinó com joguina, tot feta de llauna. Però d'on surt? Però com surt? Per què va tan ràpid? Què fa? I qui l'accelera? Que corre, que es tronca, que bufa, buf, buf. Vapor que molt crema l'empeny i puf, puf. Vapor de caldera directe als pistons, que mouen les rodes per tots els cantons. I corren i empenyen i el tren continua i el vapor que bufa i els pistons retruquen les rodes que giren i toquen i fan toc, tot, tacto, i toca, que toca, i tacto, tot, tacto, i toca, que toca, i tacto, tot, tacto, i toca, que toca, i tacto, tot, tacto, i toca, que toca. Julian Tuwim. Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza stali i pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi 6 fortepianów, w szóstym armata, o, jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka, w siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i 2 żyrafy, w dziewiątym same tłuczone świnie, w 10 kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem, jak się natężał, to nie udźwigną taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się koło za kołem.
i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni, i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd na wprost? Po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy, by zdążyć na czas. To tak to turkoce i puka i stuka, to tak to. Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka nie stal. Nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. Skądże to, jakże to, czemu tak gna? A po co to, to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. To para to z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż toczy. I koła turkocą, i puka, i stuka, to tak. Fins aviat, pont. Discretament me'n vaig, tan discretament com vaig venir. Discretament acomiado els núvols rosats del cel d'oest. Els salzes daurats de la llera són núvies en el sol ponent. Els seus reflexes en les ones brillants sempre perduren al meu cor. Els lliris neixen al fons del riu i lliurement es bressen sota l'aigua. En les gentils ones del pont, jo feliçment seria una planta. Aquella bassa a l'ombra dels oms no conté aigua sinó l'art de Sant Martí, esmicolat entre les plantes i els sediments d'un somni irisat. Perseguir un somni, tan sols una vara per anar riu amunt, on l'herba verda encara ho és més, o bé tenir la barca plena de llum d'estels i cantant el seu esplendor. Però no puc cantar. El silenci és la meva música de comiat. Fins i tot els insectes estiuencs guarden silenci. Silenciós és el pont aquesta nit. Discretament me'n vaig, tan discretament com vaig venir. Discretament espolso els records, ni un sol bocí de núvol m'enduré amb mi. Hola, yo Antic Zela, soy de la China. Us也接受 el poema 再别看桥 的老乌托徐志摩。再别看桥，徐志摩。轻轻的我走了，正如我轻轻的来，我轻轻的招手，作别西天的云彩。那河畔的金流是夕阳中的新娘，波光里的艳影在我的心头荡漾。软泥上的青荇悠悠地在水底招摇，在干涸的油波里，我甘心做一条水草。那余荫下的一潭不是清泉，是天上虹，游说在浮藻间，沉淀着彩虹似的梦。寻梦，撑一支长篙，向清潮更清处漫溯，满载一船星辉，在星辉斑斓里放歌。但我不能放歌，悄悄是别离的笙箫，夏虫也为我沉默。悄悄的我走了，正如我悄悄的来，我挥一挥衣袖，不带走一片云彩。Són el ball de les pedretes, cauen rosegons del blat. A Betlem no hi volen pobres, ni a Europa refugiats. A Betlem no hi volen pobres, i tampoc a Natzaret. Només ploren i pidolen, no reporten cap ingrés. La Mediterrània plora des d'Arenys fins a Betlem. Plora llàgrimes enceses de vergonya i de lament. Salparé amb la meva barca, dreta a proa, rumb a Orient. Els duré sacs d'esperança, amb els braços ben oberts.
Obre'm la porta, si us plau, pare Ainuba. Fes sonar els braçalets, filla greba. Tinc por de l'ogre del bosc, pare Ainuba. Jo també li tinc por, filla greba. El vell envoltat en el seu barnús, en la llar s'escalfa. El fill, malda per guanyar pa, preocupat per l'endemà. La dona darrere el talà, estira els tensors, la canalla al voltant de l'àvia aprenent lliçons d'antany. Obre'm la porta, si us plau, pare Ainuba. Fes sonar els braçalets, filla greba. Li tinc por a l'ogre del bosc, pare Ainuba. Jo també li tinc por, filla greba. La neu s'amuntega a la porta, la sopa bull en l'olla. El poble espera la primavera, ja no veu ni estrelles, ni lluna. El tronc del roure fa de bastidor. Es reuniren els de casa per sentir el conte. Obre'm la porta, si us plau, pare Ainuba. Fes sonar els braçalets, filla greba. Li tinc por. A l'ogre del bosc, pare Ainuba.